La filosofia, l'amor per la saviesa, aquesta és la que acompanya des de fa anys a Francesc Torralba, doctor en filosofia i en teologia. Dirigeix la càtedra Ethos de la Universitat Ramon Llull i ensenya a diferents institucions superiors. Compagina la seva passió per educar amb la d'escriure. És autor d'una 90ena de llibres, molts d'ells premiats i traduïts a diferents llengües. Entre les seves obres més llegides destaquen L'art de saber escoltar, El sentit de la vida i No passeu de llarg. Avui parlarem de la seva conferència Intel·ligència espiritual a la vida quotidiana. Quin és el sentit i la missió a la nostra vida? L'egocentrisme és la més destructiva de les ideologies que s'estenen pel món i una de les causes més profundes de les greus ferides que pateix la humanitat. Bona nit, Francesc Torralba. Què tal? Bona nit, com estàs? Molt bé. Aquesta és una de les frases que repeteixes a la teva conferència i que també apareix en el teu darrer llibre, La filosofia que cura. Sí. De fet, és una frase que intenta reflectir una actitud que molts tenim, no? L'egocentrisme és posar l'ego al centre. I quan tu el poses al centre, tota la resta esdevé perifèria. Vol dir que, en el fons, és un tipus de pensament en què sempre és autorreferencial. Què m'interessa a mi, què vull jo, què puc aconseguir, l'altre desapareix o es converteix en un instrument dels teus interessos. Per això dic que és molt destructiu. És destructiu en una família, en una empresa, en una comunitat, no? En canvi, el que és constructiu és més aviat la capacitat de descentrar-se. No tant de pensar què m'interessa a mi, sinó què interessa a l'altre. En com puc ajudar l'altre. Tenim un món tan tocat actualment, perquè tenim, com dius, un món egoista, massa egoista encara. Sí, però jo crec que això no és nou, És a dir, és veritat que és una ideologia que emergeix molt forta, però seria un error dir estem en el pitjor dels mons possibles. Jo crec que el món, tal com l'observem, té llums i ombres, però sempre les ha tingut. El que passa que allò que a vegades identifiquem més, allò que a vegades visibilitzem més, fins i tot a través dels mitjans de comunicació social, són les ombres. Però hi ha molta llum. La llum és molt més discreta que l'ombra. Hi ha moltes persones de bé, altruistes, descentrades pels altres, que no ocupen pàgines, que no ocupen titulars. Per tant, no diria que vivim el pitjor dels mons possibles, però sí que a vegades, llegint la premsa o mirant la televisió, un acaba tenint aquesta idea. Francesc Torralba, com sabeu, és filòsof, és teòleg. La feina vostra és fer-nos pensar, fer pensar als ciutadans. Has escrit una 90ena de llibres. Creus que has aconseguit fer pensar, canviar ments, obrir ments al llarg d'aquests anys, fent balanç de tots els anys que... Home, mira, jo fa 25 anys que ensenyo ja a la universitat. Tinc molts alumnes cada any, en diferents facultats. I sí que observo al llarg dels anys, que almenys durant les lliçons són petits àmbits on introdueixes preguntes que molt freqüentment no es plantegen fora d'allà, no? Jo els hi faig fer preguntes que no troben resposta a Google. Avui és molt difícil fer-se una pregunta que no tingui resposta a Google, perquè la majoria dius, quina longitud té el riu Nil? Quina és la capital del Pakistan, no? Però hi ha preguntes que no tenen una resposta concloent, ni tan sols presentada a Google, no? Quan entres en aquest terreny, llavors sí que suscites pensament. I la nostra finalitat és aquesta, és fer pensar, generar reflexió, interrompre la velocitat quotidiana, que és altíssima. Dius que aquestes preguntes, que està molt bé que no tenen resposta a Google, a internet, una d'elles dius que ens hauríem de fer més sovint i és el sentit de l'existència. Una pregunta que costa de fer-nos, per por, a vegades, i que creus que ens hauríem de fer més sovint, Francesc? Sí, el que passa que no es pot forçar, Hi ha persones que se la fan després d'un greu fracàs. Hi ha persones que se la fan quan han estat en un llit amb la mort molt a prop. Hi ha persones que se la fan quan neix el seu fill. Diu, a veure, jo ara per a què visc? Quina és la missió? Quin és el propòsit? No? Per tant, no es pot forçar, però sí que és veritat que disposem d'un temps, no sabem quan, i durant aquest temps podem fer moltes coses, no? Llavors, quan un s'interroga pel sentit, està pensant quina missió, quin propòsit, quin objectiu té i on vol posar tot l'esforç, tota la intel·ligència per fer-lo realitat. Jo crec que aquesta pregunta és
bàsica, sinó al final un es troba vivint, imitant, inercialment molts models, però l'omplen realment. Si preguntar-se pel sentit de la vida és preguntar-se per allò que realment t'omple. I aquesta pregunta tothom se l'ha de fer un moment o altre. En el teu cas l'has aconseguit, omplir-la? A mi m'omple molt ensenyar, realment jo visc per ensenyar, m'omple molt ensenyar, i m'omple molt escriure. I afortunadament puc dedicar una gran part de la meva vida, no tota, però una gran part de la meva vida a ensenyar el que bonament he pres, i a l'altra banda puc expressar per escrit o intento fer-ho allò que penso. I això és molt satisfactori. En canvi, hi ha persones que l'ensenyament el viuen com un recurs, d'alguna cosa un s'ha de guanyar la vida, però en el meu cas no. Jo em sento més professor que escriptor. Més professor que escriptor, anem ara a escoltar Francesc Torralba en el tercer fòrum d'espiritualitat, en la seva conferència La intel·ligència espiritual a la vida quotidiana, i diu, atenció, a la conferència que hi ha 7 beneficis de la nostra intel·ligència espiritual i que sorgeix quan ens fem aquesta pregunta. La pregunta distinta es, ¿para qué estoy en el mundo? ¿Cuál es mi misión en él? ¿Qué es lo que va a colmar de sentido mi existencia? Esta es una pregunta de naturaleza distinta, es una pregunta finalística o teleológica, ¿no? Se pregunta por el fin. Esta pregunta es una pregunta que el ser humano se puede plantear, que de hecho nos planteamos. Ya se la plantea el niño, pero también se la plantea el adulto cuando experimenta especialmente una crisis. Y se plantea si esa forma de vivir, esa forma de trabajar, ese vínculo que tiene con una persona, si eso realmente tiene sentido. Aquesta és la intel·ligència espiritual, expliques al llarg dels teus llibres, tenim la intel·ligència emocional, la intel·ligència social, la intel·ligència lingüística, hi ha moltes intel·ligències, però l'espiritual com s'activa? Perquè és el que ens deies abans, no? Ha d'haver-hi una manera d'activar-se. I fins i tot expliques en aquesta conferència que hi ha gent que és difícil que l'activi si no té un context adequat. Sí. A què et refereixes exactament? A veure, jo aquí parteixo del model de les intel·ligències múltiples que va desenvolupar el Howard Gardner l'any 83, estem parlant ja de fa més de 30 anys. Ell allà no va incloure encara la intel·ligència espiritual o existencial, però després l'any 2002 van aparèixer 2 investigadors anglesos i van dir, home, hi ha una modalitat, una capacitat humana, que no estava en l'esquema de Gardner, que l'anomenem intel·ligència espiritual, que ens faculta per una sèrie d'operacions. Una d'elles és preguntar-nos pel sentit de la vida. Llavors, aquesta intel·ligència ja està en el nen, i està en tota persona, desigualment repartida, com totes, no? Però és veritat que hi ha circumstàncies on aquesta pregunta, la pregunta pel sentit de la vida, aflora amb molta força. Per exemple, a vegades et pot produir aquesta pregunta la lectura d'un text, la contemplació d'un paisatge molt bonic, alpí o un paisatge marítim, no? O senzillament una experiència molt forta de patiment, no? O de sofriment, no? Que et pregunti, escolta, però val la pena ser-hi aquí, no? Llavors, quan un es fa aquesta pregunta, ha de mirar de respondre-la, amb els instruments que té, no? Ara és veritat que si un es troba en un context molt caracteritzat per la frivolitat, pel consumisme, per la velocitat, és molt possible que aquesta pregunta estigui allà latent, però no acabi d'aflorar, no? Per tant, el context compta molt, però això també passa amb les altres intel·ligències. Tothom té una intel·ligència musical, però és diferent néixer en una ciutat on sempre hi ha concerts i molta música, que estimulen aquesta potència musical, a trobar-se al mig d'un mar robat, on un ha de sobreviure recollint escombraries. Pot ser que tingui intel·ligència musical, aquest nen, però és un supervivent, i aquesta potència no la pot desenvolupar en aquell context. Evidentment, la intel·ligència espiritual, expectatives de plenitud de ser, hem de parar, com dius, l'activitat, parar, pensar què faig amb aquesta feina, amb aquesta relació, ho estic fent bé, m'he equivocat. Prendre distància, molt important, dius, i ser espectadors de nosaltres mateixos. Costa ser espectadors de nosaltres mateixos. Costa, però és bàsic, és bàsic. Això les persones ho entenen molt bé. Nosaltres som actors, al llarg d'un dia fem un munt de feines, no? I especialment les dones, que són molt polifacètiques, perquè heu de fer un munt d'activitats múltiples i, a més, a tots se'ns exigeix que les fem molt bé. Però, en canvi, ser espectador del mateix vol dir ara vaig a veure com faig el que faig habitualment. Tu habitualment, doncs, ets periodista, jo habitualment ensenyo, no? Que bé que ens va dir, a veure, com ensenyo? Com tracto els alumnes? Com examino? Com preparo les lliçons? Em repeteixo com un lloro i
repeteixo una i altra vegada allò que vaig aprendre fa 20 anys. Quan un fa d'espectador és quan veu allà un grinyola. Diu, mira, aquí grinyoles. Aquí, en canvi, estàs fort. Això hauries de millorar. Per això l'espectador és el que pot corregir. El que passa que també ens fa por ser espectadors de nosaltres mateixos, perquè quan veiem l'obra que estem representant, pot ser que ens caigui l'ànima als peus. Dius, mare de Déu, això és el que faig cada dia. Així em guanyo la vida i ho faig d'aquesta manera. Llavors és molt audaç ser espectador d'un mateix. I, de fet, tot l'entorn el que ens mou és a una hiperactivitat. La qüestió és fer, la qüestió és consumir, la qüestió és produir, però dius, a veure, per a què consumir? O per a què produir? I prendre distància és trencar la cadena estímul-resposta. Fixa't que tot ens crida a consumir. Un nou model de mòbil, un nou model de vehicle. I la pregunta és dir, per què? No em va bé el que tinc? O no faig ja amb el que tinc? Llavors, això és molt disruptiu. Això, prendre distància, és un acte revolucionari, en certa manera, que qui el fa no saps com respondrà. I això genera molta inquietud als del teu voltant. Intel·ligent, en llatí, expliques en aquesta conferència, llegir per dins, interessant, llegir dins, anar més enllà. La capacitat d'escollir, ser intel·ligent també vol dir saber escollir la vida, valorar, anticipar-te. Tot el que estem dient, per això, i abans ho deies en aquest cas del nen, algú que no pot escollir, per això aquesta intel·ligència espiritual se la bufa, entre cometes. Sí. M'entens el que vull dir? Sí, t'entenc molt bé. El que passa que, a veure, és veritat que hi ha formes de vida que per les circumstàncies són duríssimes. Dius, aquesta persona s'ha trobat en un entorn tan brutal que la pregunta què vull fer amb la meva vida és irrellevant. Clar. I és veritat, això, no? En moltes persones de molts contextos i de molts països, no? Llavors, però, la intel·ligència espiritual no només té a veure amb la capacitat d'escollir què vull fer amb la meva vida, sinó de fruir plenament de l'instant, de gaudir d'un paisatge, gaudir d'una música. Això, les persones més espiritualment intel·ligents no necessiten gaire recursos per sentir-se molt plenes, no? He vist persones desfer-se en llàgrimes davant d'un paisatge. I aquell paisatge és gratuït. Asseus dalt del Montseny i tothom el pot veure, no? O persones desfer-se en llàgrimes davant d'una música de Stravinsky, de Chopin, no? Vol dir que és una sensibilitat que fa que fruïm molt més intensament, fins i tot de les petites coses, no? En canvi, quan aquesta capacitat està molt atrofiada, necessites consumir molt perquè res t'acaba omplint, no? Hi ha persones que han de beure molta aigua i van bevent aigua salada pensant que això els calmarà la set i cada cop en tenen més. No? La intel·ligència espiritual, tota persona, per fràgil que sigui la seva situació social i econòmica, la pot desenvolupar, encara que no tothom pot escollir què vol fer de la seva vida, tenint en compte el context en el que es troba. Tornem a la conferència on explica Francesc Torralba, igual que la intel·ligència lingüística, la tenim tots i parlem perquè un dia la nostra mare i el nostre pare ens va parlar, ens explica molt més sobre aquesta intel·ligència espiritual. Porque cuando uno toma distancia es capaz de algo que es fundamental en la vida, valorar. Puede valorar cómo vive y puede también cambiar su modo de vivir. Cuando el actor desciende, se sienta a platea y observa cómo desarrolla su papel en el gran teatro del mundo, es cuando es capaz de decir, de todos modos, eso podría mejorarlo. Aquí no contesté bien. Aquí estuve a la altura. Eso fue enorme. La única posibilidad de mejorar como ser humano es la capacidad de tomar distancia, que permite valorar, examinarse a sí mismo para vivir el próximo día de otro modo. La intel·ligència espiritual depenent del nostre entorn. M'agradaria ara incloure també la intel·ligència espiritual, la vida espiritual en la vida digital, que és la vida que ens acompanya. M'agradaria saber, tenim vincles, l'amistat que també ens podem plantejar en aquesta intel·ligència espiritual. Cada vegada vivim en un món, Francesc Torralba, on hi ha més vincles socials relacionats amb les xarxes socials. M'agradaria saber què en penses també, sé que en el llibre Vida espiritual a la societat digital en vas parlar, no? Perquè tenim la vida real i la vida digital. Aquests vincles digitals que té tothom són positius o negatius? Mira, jo d'entrada era molt contrari a tot el que significava vinculació digital, món digital, hipervinculació, WhatsApp, Twitter, Facebook. I en canvi estic arribant a la conclusió que tot depèn sempre de la qualitat dels interlocutors que hi ha en joc. Si dues persones es poden trobar físicament i no dir-se ni ase ni bèstia.
I en canvi un pot tenir un intercanvi a través del WhatsApp o a través de l'email amb una persona que està a 6.000 quilòmetres i que toqui verdaderament el moll de l'os de l'ànima de cada un i de l'altre. No? I dius, mira, aquesta vinculació que és digital, que ha permès la xarxa, és d'una profunditat que no tinc en cap dels meus cercles dels presencials. Llavors jo diria que no estic gens d'acord amb la hipervinculació, perquè els vincles requereixen temps, és a dir, tenir cura de la parella vol dir temps, tenir cura dels fills vol dir temps, tenir cura dels pares grans i malalts vol dir temps, i per tant els vincles requereixen temps, i per tant la hipervinculació és impossible que sigui de qualitat, però cada cop penso que la xarxa permet que et vinculis amb persones que no tindries en el teu abast físic i que tal vegada siguin extraordinàriament interessants a l'hora de fer-te pensar, a l'hora de millorar-te, a l'hora d'ajudar-te a progressar com a ésser humà. No? El que cal és certament destriar bé, no? Amb qui vull fer aquest viatge. Tu al llarg de la vida et vincules amb persones, però no et pots vincular amb tothom. I per tant, destriar amb qui, discernir amb qui val la pena fer el viatge, és decisiu, perquè no saps quant de temps hi seràs, però sí que depèn molt amb qui fas de com de bonic serà aquest viatge. Hi ha persones que cada dia s'aixequen amb algú que els diu tu no vals per res, ets un zero a l'esquerra. Això és terrible, no? Per no parlar de violència de totes les formes. Ara és diferent aixecar-se amb algú i et digui, escolta, tu vals, em tens al teu costat, i si fracasses, m'hi tindràs també. I si et va bé, t'aplaudiré. Em tens incondicionalment. Això és fantàstic, tu. Dius, això ho he de conservar com un tresor, perquè és molt valuós. Aquests vincles que tenim a les xarxes socials, la part positiva que es pot aprendre de persones que al teu entorn no tindries contacte, però també tenim una exhibició massiva de la intimitat de les persones a la xarxa. Això és terrible. Jo soc clarament contrari a aquest esbombament de la intimitat a través de la xarxa, no? Persones que exposen per la xarxa, doncs, què sé jo, allò que no diries gairebé ni xiu-xiuejant el teu millor amic, no? I avui ens n'assabentem per la xarxa, no?, de tot tipus de coses, no? Jo trobo que això és un error, perquè el sentit de la intimitat és un fenomen que ens fa molt humans, i que és veritat que necessitem confidents. Per què? Perquè hi ha problemes que no pots mantenir dins i necessàriament els has d'abocar a algú que et mereixi confiança. Llavors has de triar molt bé el confident. El que no pots és exposar-ho a la xarxa i convertir allò en una mercaderia digital que cadascú en pot fer el que vulgui, no? Per tant, jo crec que el sentit de la intimitat ens fa molt humans i que l'hem de saber administrar correctament en aquest món que és tan vulnerable i que fàcilment els altres hi tenen accés a continguts que no és bo que hi tinguin accés. De fet, Francesc Torralba, com dèiem, és professor de la Ramon Llull i ens explicaves també una anècdota que als teus alumnes els hi preguntaves quin és l'aparell que no tirarien per la finestra i et deien l'ordinador. Per tant, és molt present i per les nostres intel·ligències, social, emocional i espiritual que avui parlem, estaran relacionades tecnològicament, vulguem o no. Parlem de l'ètica, també, Francesc. L'esperança de l'ètica també parles en els teus llibres i dius, cal tenir esperança en que la ciutadania sabrà discernir el bé i el mal, que tindrà criteri per engegar el procés de transformació que necessàriament ha de fer el món. Jo em pregunto, realment ho veus factible, veient com està? A veure, la primera cosa que hem de dir és que els que ens dediquem a l'ètica hem de ser esperançats. I esperançats vol dir que pensem que el futur pot ser millor que el present. Si un parteix de la idea que res no pot canviar, que tot està marcat, determinat fatalment cap al naufragi, llavors no sortis a l'aula i expliquis ètica, perquè el que explica ètica explica la idea de que és possible que millorem. Llavors se'ns qualifica d'ingenus. Sou uns ingenus, somiatruites, però en canvi el que creiem és que és possible canviar les actituds, sobretot a la mainada i als adolescents. Després et petrifiques i és molt difícil canviar hàbits, sobretot mals hàbits. Però hi ha etapes en què dius, aquest nen que no saludava, que no deia gràcies, que era incapaç d'aixecar-se perquè seguís una persona gran, a base de molta repetició ha canviat l'actitud. I ara veu una persona gran, s'aixeca i la deixa seure. Per tant, vol dir canvis. El que passa és que els canvis són difícils i són llargs. I ara parlo d'un nen, ara imagina't una col·lectivitat. Per tant, sí que és possible un canvi, una transformació, i a més és necessari, però això no pot dependre exclusivament d'una petita minoria
de professors d'ètica o d'educadors, no? Sinó que això és un element que afecta tots els agents de la societat, no? Encara que alguns més directament, que som els pares, que som els professors, que som els mestres. No? Cada vegada les organitzacions, les empreses, intenten que la paraula ètica estigui més a prop. Fins i tot deies l'altre dia en un article al diari El Punt Avui, parlaves de que hi havia una cosmètica dins d'aquesta ètica. Com a ciutadans ens ha preocupat que a la política hi hem deixat de veure-hi ètica. Sí, i això ho hem vist cada cop més. És a dir, veiem com la política s'uneix cada cop al maquiavelisme i, en canvi, està més lluny d'allò que en dèiem l'aristotelisme. Maquiavel deia el príncep ha de mantenir-se dalt encara que sigui amb males arts. I, en canvi, Aristòtil diu no, el que governa la polis ha de governar sempre pensant en el bé comú. I, per tant, si no governa vinculat a l'ètica, fracassarà. Llavors, el model maquiavèlic sembla que s'ha imposat, no? Amb tot sempre hem de reconèixer que hi ha una massa important de polítics anònims, que no els veiem mai, ajuntaments, petites ciutats, petites viles, que s'entreguen i es deixen la pell per millorar aquella col·lectivitat, perquè la depuradora vagi, perquè aquell centre de dia funcioni, perquè aquella guarderia existeixi, perquè aquella zona verda... Aquestes persones són polítics, també. I alguns d'ells no cobren ni 5, han de fer malabarismes per lligar la seva vida professional, la familiar i la política, i estan canviant pobles, viles, municipis. No? Per tant, jo no sóc d'aquells que em sumo a la tendència arbre caigut tothom hi fa llenya. No? Però sí que és veritat que la percepció que té el ciutadà és que la política s'ha desvinculat de l'ètica. En canvi, en l'àmbit empresarial, l'ètica cada cop és més utilitzada. Alguns instrumentalment, per vendre, i altres jo he de creure amb una voluntat certament de convicció. De dir, si fem les coses bé, generarem més confiança, més fidelització i, a més, cohesionarem millor els equips. Parlant de l'ètica, que per cert vas guanyar el 19è Premi Ramon Trias Fargas, recordem, d'assaig polític amb el llibre Lideratge ètic. En aquell llibre parles de com es pot aplicar l'ètica a la política, hi ha segurament bones recomanacions, i poses 5 exemples històrics. En aquell llibre hi ha Gandhi, Mandela o fins i tot Bergoglio. Amb quina quedaria? Són molts els que repasses, però t'he de dir que et quedis amb un i que a partir d'aquest un puguis fer alguna recomanacions que faries dins de la política? Com inclouries aquesta ètica que dius que està present a les empreses? Sí, mira, jo en aquell llibre n'identificava 5. Dels 5 només n'hi ha un que és viu, que és Jorge Mario Bergoglio, actual papa francès, però dels 4, diguem-ne, que ja han passat, jo em quedo especialment amb Martin Luther King. 39 anys d'edat, assassinat, pastor protestant, i que va lluitar d'una manera pacífica per al reconeixement dels drets civils de les persones de raça negra als Estats Units d'Amèrica. No? Per mi és una icona, és un referent, no? No només pel que va fer, també pels textos que ens va deixar, no? Però com hi ha persones que tenen capacitat de fer possible que causes que es veien impossibles es vagin obrint camí i al final s'articulin i al final esdevinguin una realitat. No? I això vol dir lideratge, això vol dir capacitat d'entrega, això vol dir capacitat de sacrifici, i això vol dir capacitat de posar tant la meva energia vital com la meva intel·ligència al servei d'una causa noble i estar disposat, com en el cas d'aquesta persona, doncs a ser empresonat i fins i tot a ser assassinat. No? També que es pot dir Mahatma Gandhi, però Luther King el tinc molt present i, per altra banda, ens fa pensar en moltes situacions als Estats Units que la seva memòria ha de ser especialment viva. No? Per tant, aquests serien d'alguns exemples de persones que van tindre l'ètica molt present, polítics que s'haurien d'imitar i que val la pena seguir-los. Parlem també de religió, perquè amb el Francesc Torralba has escrit 90 llibres, són molts, no els podem repassar tots. No, ja ho imagino, ja. No ho intentis. Jesucrist 2.0, el cristianisme i ara aquí, parlaves de com vivim la fe actualment, parlat d'ètica, fe, com a creient, que és el Francesc Torralba, i abans comentàvem. Et preocupa veure les esglésies amb gent gran, poca gent jove i poc plenes? Sobretot el que em preocupa és que un missatge que crec que és poderós, un referent que em sembla que és molt valuós com Jesucrist, no sapiguem expressar-lo, comunicar-lo de manera que sedueixi. Poden ser altres canals, no?
a part de les esglésies, no? Però el que em preocupa és que aquesta figura, que és un referent, que ho ha estat al llarg de tota la història, com d'altres, com ho ha estat Buda, com ho ha estat Lao Tse, com ho ha estat Sòcrates, però és el meu referent principal, sigui o molt desconegut o a vegades fins i tot desvirtuat o convertit en una espècie d'esperpent. És a dir, una espècie d'imatge grotesca d'allò que era, no? Això sí que em preocupa, no? I això té molt a veure, en certa manera, la incapacitat d'expressar això d'una manera innovadora, d'una manera atractiva, d'una manera seductora. Jo en aquell llibre ho intentava, per això el vaig titular Jesucrist 2.0, no? Intentava explicar per què crec en Jesucrist, als meus amics agnòstics, que són la majoria dels meus amics, i amb un llenguatge que no els caigui de les mans. I a vegades el llenguatge religiós és molt solipsista i molt tancat. Vol dir, només els iniciats saben de què s'està parlant, però els que no són de la comunitat queden, en certa manera, perduts en la immensitat, no? I això em sembla que és important, aquest treball sobre el llenguatge per fer possible una presentació, en aquest cas de la fe cristiana, que sigui digerible, raonable i com a mínim, que un pugui pensar-se si vol o no assumir aquest propòsit, aquest compromís. I com s'hauria de modernitzar? Perquè si parlem també del papa francès, m'agradaria saber també la teva opinió, si tindrà una bona missió, una bona visió. El darrer papa ha deixat titulars com, per exemple, el papa francès carrega contra la dictadura del diner i reclama que es garanteixi el dret a una feina digna, evidentment, però lamenta el papa, l'obsessió de l'Església amb l'avortament, el matrimoni homosexual, que potser també ha fet allunyar més gent de la religió, o el papa francès reforma el Codi Penal i endureix les sancions contra la pederàstia. Creus que es modernitzarà amb el papa francès? Sí, m'ho crec i ho espero, no? A veure, jo conec el papa francès, en 3 ocasions ens hem trobat. En una ocasió a Buenos Aires, em va invitar ell sent arquebisbe del Gran Buenos Aires, que és una ciutat immensa, i després en 2 ocasions en el Pontifici Consell de la Cultura. I a més li vaig dedicar un llibre. Vaig escriure un llibre que vaig titular La revolució de la tendresa, el pensament del papa francès, quan feia poc més d'un any que havia agafat el pontificat. I em va interessar llegir els seus textos, de dalt a baix, més enllà dels seus gestos. El papa francès és un home de gestos, però també és un home de pensament. I jo crec que hi ha una voluntat de reforma clara. El que passa que una reforma clara no la pot fer una única persona. Necessites complicitats i necessites molta intel·ligència per anar trobant els canals per fer-la realitat, perquè d'obstacles n'hi ha molts, contrarietats moltes, però això en tota organització. És a dir, el que vol fer canvis, parlo d'una empresa, no? El que vol fer canvis en una universitat, sempre es troba amb dificultats, perquè hi ha moltes persones que la immediata pregunta és com quedarà allò meu, el meu feu, la meva situació. Llavors, davant d'aquell que vol fer canvis, sempre hi ha una important part de persones que tenen por. Llavors, jo crec que és un aire renovat, que és una veu que es fa entendre, que és una veu que ha generat moltes complicitats i que en els seus documents ha tingut el do d'arribar a persones que no són, diguem-ne, de la cleda. I això no és massa freqüent, tractant-se d'un papa. Per exemple, la seva encíclica sobre l'ecologia, Laudato Si. Doncs mai, en el magisteri de l'Església, s'havia fet una encíclica exclusivament sobre la crisi medioambiental que vivim. El papa ha identificat els problemes, fa una proposta de solució i aquí s'han sumat al seu punt de vista persones que són ecologistes, persones amb sensibilitat verda, però que en canvi no combreguen amb molts dels dogmes de l'Església. Per tant, hi ha una voluntat d'arribar a esferes que tradicionalment han estat molt llunyanes a l'Església. I en certa manera hi confio i espero i tant de bo Déu li doni temps per poder encarrilar aquestes reformes que vol fer i que en una institució tan gran i tan mil·lenària és difícil articular en poc temps. Abans hem parlat de l'ètica, voldria preguntar-te també, hem parlat de la política, a l'Església a vegades li ha faltat ètica, segons el teu parer, perquè alguna vegada has dit que l'Església és pecadora, el papa es va definir també com a pecador, i no hi ha persones perfectes, sinó hi ha gent que també s'equivoquen. Ha faltat ètica? Home, com a tota organització, està integrada per persones, i les persones són fal·libles, ens equivoquem, ha faltat ètica, i a vegades aquesta manca s'ha volgut amagar. I això ha estat molt pitjor. Aquest papa, ja Benet XVI ho va començar, el que intenta dir reiteradament és que l'Església no és una comunitat de perfectes o d'escollits.
Ell ho compara més aviat a un hospital de campanya, i a un hospital de campanya hi arriben ferits, amb ferides tangibles i intangibles, persones cremades, persones trencades, persones que els hi han anat malament, persones fracassades, persones que han pecat, persones que s'han equivocat. Seria un error veure l'Església com una comunitat de perfectes, perquè això seria una visió molt sectària, no? L'Església, tal com l'entén el papa, ha de ser una realitat incloent, per tant, oberta a tothom. I, per tant, la fal·libilitat i l'error hi és, i no pot ser d'altra manera. Ara, llavors, com es gestiona aquest error? Jo sóc partidari de que la fal·libilitat s'ha de manifestar i l'error s'ha de donar a conèixer. Ocultar-la per evitar l'escàndol en la societat de la digital és un error, perquè fàcilment per algun interstici s'acabarà identificant aquell problema i al final serà molt pitjor. Per tant, és molt millor revelar l'error i, naturalment, penedir-se i, compte, i refer aquell error en la mesura que sigui possible. Francesc Torralba, ets actualment director de la Càtedra d'Ethos d'Ètica aplicada a la Universitat Ramon Llull. Quina és la feina exactament que desenvolupeu? Doncs mira, nosaltres desenvolupem dues feines. Una és recerca en ètica aplicada i l'altra fem molt assessorament a empreses que volen fer un canvi dins de la seva organització. Això vol dir, per exemple, com traduir els seus valors corporatius en bones pràctiques. La majoria d'empreses tenen uns valors corporatius a la seva pàgina web. Però és que aquells valors, si no es pensa com es tradueixen, acaben sent figures decoratives, no? Llavors, moltes empreses ens diuen, també ONGs, ens diuen, escolta, tenim aquests valors. Com podem fer que els nostres directius, a l'hora de prendre decisions, els tinguin en compte? Com podem fer, tractant-se d'un hospital, que els nostres metges i les nostres infermeres, a l'hora d'atendre els pacients, els tinguin en compte? I això vol dir un treball de formació, de diàleg, d'elaboració de guies de bones pràctiques, amb la finalitat de que aquells valors no siguin purament decoratius, estiguin allà a la pàgina web com elements bonics, sinó que es converteixin en força viva dins de les organitzacions. Això ens ho demanen molt. Ens demanen molt com podem millorar la responsabilitat social de les organitzacions, què podem fer per implicar-nos més socialment, per millorar la recepció de persones amb discapacitat física i psíquica, per millorar la conciliació entre vida familiar i vida laboral. Tot allò que significa millorar la qualitat ètica de les organitzacions, especialment de les empreses. Déu-n'hi-do, bona feina que feu. Hem d'anar acabant l'entrevista, m'agradaria per això, Francesc, abans d'acabar-la, parlar amb tu de la pau. Molt bé. Tu més has dit moltes vegades la pau al món, que és el que jo crec que volem tothom. Només és possible la pau si hi ha justícia, i has dit, la injustícia que pateix una gran part de la humanitat ens afecta i ens afectarà tot i preservar-nos dins d'una petita bombolla residencial en servei de vigilància permanent. Així veus també els atemptats terroristes, que en aquest cas podem dir jihadistes, que hem viscut a Europa, que fins que no tothom tingui una vida digna com es mereix, no hi haurà aquesta pau tan necessària al món? Jo crec que la condició de la pau és la justícia. I si aquesta justícia no hi és, hi ha una mala distribució de recursos econòmics, de recursos educatius, de recursos sanitaris. Si uns quants tenen molt i una gran massa no té res, és impossible la pau. Per què? Perquè les persones buscaran pels mitjans que vulguin tenir allò que tenen els poderosos, no? I, per tant, si mentre no hi hagi una distribució equitativa dels recursos, mentre no hi hagi una distribució lògica i harmònica dels recursos, és molt difícil que el planeta estigui pacificat. Després hi haurà ideologies destructives, ideologies nihilistes, hi haurà ideologies que poden fins i tot, atemorir-nos a tots. Però si realment introduïm justícia, es pacifiquen les organitzacions, les ciutats, els països i, finalment, el món. Amb els refugiats vivim la globalització de la indiferència, que hem de lluitar contra ella? Absolutament. Veus, aquesta és una expressió molt afortunada del papa Francesc. La va dir en un dels seus sermons, no? Hem de lluitar contra la globalització de la indiferència, perquè tendim molt a ser indiferents. Ens tanquem en el nostre món i veiem el refugiat com una icona dins de la televisió. Però és que quan el mirem als ulls, la seva indiferència ens fereix. I ens diu, home, però tu què fas? Com pots estar aquí quiet, separat, aïllat, mentre jo no tinc què menjar, no? Llavors, la indiferència és com un mecanisme de defensa davant de l'altre que ens fereix i per això generalment la practiquem molt, no?
i hem de passar de la indiferència a la deferència. I això és un pas dificilíssim, perquè vol dir estar disposat a ser ferit per l'altre, a ser inquietat per l'altre i a donar temps i espai a l'altre perquè l'altre pugui créixer. M'agradaria acabar amb una frase teva que dius audàcia per emprendre el difícil, paciència per suportar l'inevitable, confiança per enfrontar-se al futur. Sí, crec que són les 3 virtuts bàsiques, perquè hi ha elements que són inevitables i llavors necessites paciència. Però l'audàcia és bàsica per afrontar el futur, no? I després la confiança en un mateix i amb els altres, perquè sols tampoc no canviem. L'individualisme és molt destructiu, com l'egocentrisme. En canvi, creure en la comunitat i en la força de la comunitat és el que fa els grans canvis. Tots els líders ens ho han ensenyat. Sols no poden. Necessiten una xarxa de persones que creguin en aquell somni. Doncs esperem que tinguem un món millor. Hem parlat de molts temes, hem d'acabar ja i dir-te que gràcies per fer-nos pensar, Francesc Torralba, amb tots els teus llibres, per obrir-nos la ment i, com no, dir-te que ets una persona autèntica. Gràcies. Gràcies a tu per convidar-me. Gràcies.